Com bé sabeu, Catalunya ha estat fent les mobilitzacions i els preparatius per acabar posant el poder popular, el poder de decisió, en les mans del poble. En aquests moments, el govern que va ser escollit al setembre de 2015 té el mandat de posar aquest poder en les mans del poble. L'estat espanyol es nega a fer-ho de manera consensuada, cosa que seria la nostra preferència, perquè al final nosaltres defensem la constitució d'un estat propi, a Catalunya, que porti la pau al món i que s'hi col·labori amb els nostres germans a tot arreu, però l'estat espanyol de moment es nega a això, cosa que nosaltres, com que la democràcia està per sobre de totes aquestes consideracions, els preparatius s'estan acabant i aquest proper setembre, a través del referèndum, posarem la decisió en les mans del poble i que el poble de Catalunya decideixi quin futur vol pel país. En el nostre món tothom ha de tenir el seu espai, totes les persones i tots els pobles. I per tant el reconeixement dels drets de les persones i el reconeixement dels drets dels pobles és el que ens permet viure en llibertat. El feixisme és la negació de l'altre, el feixisme és l'opressió de l'altre, el feixisme fins i tot busca l'eliminació de l'altre. I per tant, que tots els pobles puguin viure en llibertat en el seu espai és causa indispensable perquè puguem conviure en un món on totes les cultures i totes les nacions, i per tant totes les persones, tinguin el seu espai per conviure en pau i harmonia i construir un món al servei de les persones i no unes persones esclavitzades a la construcció d'un món al servei d'uns pocs. Estem en un món molt confós, estem en un canvi de cicle a nivell global. Això porta molta confusió a les nostres societats. Se'ns planteja, és cert que hi ha moltes sobiranies compartides, però això de les sobiranies compartides s'utilitza massa vegades com a discurs políticament correcte per no permetre abordar la sobirania popular, la sobirania nacional. La sobirania nacional és part indispensable d'aquestes sobiranies compartides perquè puguem construir. Entenem que Galícia en aquests moments suporta aquesta estrebada que s'estan vivint a molts llocs, però l'única sortida possible, l'única sortida que veiem és que després de reagrupar forces, després de reconstruir, després de recuperar energies, arribarà el moment en què Galícia posarà en les mans del seu poble la decisió de quin vol ser el seu futur, de quin vol ser el seu encaix amb el món. Com a Esquerra us diem que quan a vegades sembla que caiem i que l'esperança s'esgota i que sembla que fins i tot no hi hagi pulsió social per respondre al projecte d'alliberament nacional, quan no decaiem, quan continuem, quan ens tornem a aixecar, les nostres conciutadanes i els nostres conciutadans ens poden sorprendre aixecant-nos tots com una sola persona per construir el consens necessari per posar les bases de la llibertat del nostre poble.